Benvinguts al segon capítol de Catalunya contra el càncer. Nosaltres som Yago Rodríguez i Naya Martínez. I el dia d'avui estarem parlant sobre la situació actual del càncer de llengua a Catalunya. Vale, aquest episodi té l'objectiu d'oferir una visió molt més àmplia i local de quants casos hi ha a la zona, com afecta a les persones i als seus familiars, quins avanços i inconvenients tenim a Catalunya en relació al càncer de llengua i oral en general. Començarem parlant sobre les tendències i incidències a Espanya i Catalunya. Començarem per una que ja vam mencionar al capítol anterior, que és que a Espanya anualment es diagnostiquen més de 8.000 casos de càncer oral i que tenen a veure amb la cavitat bucal i la faringe en general. Els casos de càncer oral han augmentat un 10% aproximadament des de l'any 2016 cap a l'actual. Doncs anem una mica malament, També pot tenir a veure, esclar, amb el canvi d'hàbits a la nostra societat, no? Potser que s'hagi instal·lat una miqueta més amb els vàpers, amb això... Sí, això és un punt que parlarem després, ara ho veurem, però sí, el tema dels vàpers, cigarrets elèctrics i tot això està fent que tot vagi... Que es normalitzi tota la nostra societat i són factors que també... Que afecten molt al nostre cos i en aquest cas a la nostra boca i a la nostra llengua. Seguim en el següent punt, que és que només entre un 25 i un 30% dels casos es diagnostiquen a una fase precoç. Pel que parlàvem al capítol anterior, detectar i actuar d'una forma prematura augmenta molt la taxa de supervivència a aquesta mateixa malaltia. És important tenir en compte tots els símptomes que vam parlar al capítol anterior i els possibles orígens, perquè estaria bé que si no heu vist el capítol anterior anéssiu a veure... Ho recomanem? Recomanat perquè és un tema interessant, la veritat. Jo hi havia orígens que jo no m'esperava que poguessin provendre de coses així com el virus del papil·loma humà. La resta els ho deixem al capítol anterior, a la descripció. Exacte, deixem una mica la sorpresa. Exacte. Després, en general, les taxes d'incidència actuals del càncer oral oscil·len entre les 5,7 i 12,9 casos cada 100.000 homes per any. Pel que estem parlant que entre uns 6 i un 13 homes de cada 100.000 al nostre país poden comptar amb aquest cas amb un quasi 100% de probabilitat. I 0,6 a 2,1 casos de cada 100.000 dones també de forma anual, perquè estaríem parlant d'una a dues dones aproximadament de cada 100.000 al nostre país, el qual pot no semblar molt, però quan ho comences a sumar amb la quantitat de gent que viu al nostre país, ja se nota una mica més. Es fan molts de casos a tractar. Continuem amb el següent punt, que tindria a veure amb el que acabem de comentar. Nàdia, dels factors que vam comentar a l'últim vídeo, quins són els que a Catalunya més afecten? Doncs mira, podríem dir que els factors que més afecten a Catalunya serien principalment els vàpers i els dispositius electrònics, en plan cigarretes electròniques o coses així, que és un factor que avui en dia està emergent molt en els joves. Avui en dia persones molt jovenetes estan començant a fumar vàpers en si i és una cosa que no aporta nada bo, la veritat. Si ho feu, recomanem que no ho feu, la veritat. Exacte, també tenint en compte que molts dels joves ho comencen a fer ja que està normalitzat, tothom comenta això de que no fa mal al cos, no? Exacte, és com, el vàper. Diuen que el tabac i el vàper és com més bo que el tabac i no és una cosa així, és la mateixa merda, per dir-ho d'alguna forma. Exacte, i també tenim en compte que molts d'aquests joves, per aquesta mateixa impressió, comencen a una edat molt prematura, com els 13 anys o així, no? I fumen vàper perquè pensen que no és com el tabac i que és bo i no és bo. I això provoca tant danys com el que estem parlant ara en la boca i també en els pulmons. Això és molt dolent, la veritat. Genera un desgast, no?, a nivell del cos. Sí, impressionant. Vale, i el segon factor que més afecta per alguna forma aquí a Catalunya seria també el virus del papil·loma humà, que és una cosa que avui en dia està augmentant més els casos de càncer oral per aquest virus
I, bueno, i això el que implica és que es facin moltes més campanyes de vacunació i educació sexual per prevenir justament això, que passin aquestes coses, que està molt bé, però no està quedant molt conscient encara, la veritat. És interessant, no? A l'últim capítol jo vaig comentar que jo no sabia això del virus del papiloma humà, que podia generar-ho. I és veritat que s'ha de tenir en compte també, perquè pensem que només per agafar una malaltia no pot tenir conseqüències a unes altres. I, per exemple, aquesta del virus del papiloma humà, que pugui generar-te un càncer té una Sí, impressió no gran. te Està penses pensant que més- una cosa així et pot arribar a la boca, per dir d'alguna forma. En plan, Clar. tot el cos ho tenim connectat i passen aquestes coses. També seria important, per això mateix, no? A les escoles tenir en compte més, donar més importància també a l'educació sexual. Exacte, se podrien dar moltes més xarles o coses així en llocs on hi ha gent més jove perquè comencin a veure de que és una cosa seriosa, que no és una cosa de broma. Agafar més consciència, perquè ho tenen molt com... Sí, com una un tema- broma, un joc. Exacte, Sí. no? Però realment és important tenir en compte amb les relacions que tens, amb les persones amb les que et juntes, i especialment quan és aquest nivell fisiològic, no? Que poden transmetre alguna malaltia que pot fer més d'un mal al teu cos. Exacte. Continuem amb una altra pregunta. Nàdia, Dime. com tenen equips per afrontar això a Catalunya? Sí, tenim equips per afrontar aquesta malaltia, en plan, bueno, els casos de càncer oral, però n'hi ha diferents dificultats, principalment que no n'hi ha molta conscienciació a Catalunya en general, en la població. I també que n'hi ha molts retards en el que és els hospitals i tot això per atendre les persones, que això és un cas que està molt calent avui en dia. Podem ajuntar igual les dues raons, no? Que a causa de la falta de conscienciació a la gent, moltes més persones acaben malaltes i creen aquest retard, aquest xoc en el sistema, que crea molts de casos a atendre i, per exemple, podria ser per això, no? Que també hi hagi tants de retards, ja que els mèdics tenen tantes persones a atendre per Sí falta que d'aquesta no consciència. poden amb tots, no poden. És una merda, però... Clar, però hem de tenir en compte que, esclar, hem d'atendre a moltes persones per Exacte. falta d'aquesta conscienciació. Per això mateix, a l'acabar l'últim episodi vam comentar que si voleu ajudar, una de les millors formes d'ajudar És compartir aquest vídeo, i informar-vos, Exacte. ja sigui per vosaltres mateixos, per la vostra salut, O com per els vostres familiars, amics, familiars, entre altres. I també una altra dificultat és per les persones que viuen en zones rurals, ja que no tenen com aquesta facilitat d'anar a hospitals també i comunicar-se. Clar, tenint en compte també que hi ha a Catalunya molts pobles així, no? Molts Sí, pobles n'hi ha pobles que no una miqueta tenen un més- hospital en si, tenen potser un CAP i poca cosa més, la veritat. I haurien d'anar, esclar, molts de casos d'aquests que no puguin comptar potser amb la capacitat Exacte, econòmica no. o física per a transportar-se, no?, als hospitals. Exacte, i això és una altra I dificultat inclús, que n'hi ha. si ho fan, després es podrien trobar amb el que parlàvem abans, que no els hi donin una hora de temps o els hi retardi molt l'hora d'atenció, no?, pot ser? Sí. Continuem amb casos reals coneguts sobre aquesta malaltia. Comencem amb el de la Kate Brown, que als 32 anys li van diagnosticar càncer de llengua a fase 3. Els metges li van recomanar glossectomia total, que el que vindria a ser és una extirpació completa de la llengua, seguida d'una quimioteràpia i radioteràpia després d'haver-li estripat la llengua. Mare meva. Malgrat el tractament tan dur, 4 anys després estava lliure d'aquest càncer i havia aconseguit tornar a parlar i menjar amb normalitat. La seva història mostra com aquest tipus de càncer pot aparèixer en persones joves i sense els factors de risc habituals, ja que ella no comptava amb uns factors com els que parlaven abans i al capítol anterior. Tot i així, es va adonar, com parlaven, que aquesta malaltia no té un origen exacte, sinó que és una acumulació que fa més o menys probable que et succeeixi. La veritat és que és bastant fort i da una mica de por pensar que et pot passar aquestes coses. Per això és millor prevenir que curar, nunca millor dit. Exacte. Ara passem al segon. La història de Ken, que als 59 anys va rebre un diagnòstic de càncer de llengua, però aquest era a fase 4, inclús Ostres. després del de la Kate.
La seva dona també va ser diagnosticada amb un altre tipus de càncer, de manera que van haver de lluitar amb aquesta companyia, que és important també tenir en compte els malalts, la companyia dels seus familiars i amics per procurar de que estigui al dia amb les revisions, de que vagi al dia i que estigui ben revisat. Després del tractament va decidir que part del seu temps era per ajudar altres pacients com a voluntari a l'hospital que el van atendre. És una història en final feliç, la veritat, perquè la seva experiència destaca la importància del suport que podem tenir de les nostres persones més properes i com això pot també canviar com afrontem aquesta situació. Sí, és que és molt millor que te venin aquest amor i aquest, no sé... Sí, aquest suport, aquesta ajuda. Sí, exacte, és que no te sentis sol, que saps que estàs amb algú més, que es pot afrontar, que tot passa. Exacte. I també és veritat que et dona un impuls important a l'hora de mentalitzar-te per passar per tot això. Després passem amb el cas de Laura. La Laura va notar una úlcera a la seva llengua que no cicatritzava, un dels factors de l'últim capítol. Que és el que vam parlar. Se'n va adonar d'això, ja que tenia en compte aquests factors, i li van diagnosticar un càncer de llengua ja a fase 4 a l'any 2019. Mare meva. Els metges li van proposar una glossectomia total, com el cas de la Kate, que el que és que li estripen la llengua. Però ella va optar per una radioteràpia, quimioteràpia i immunoteràpia, per a tractar aquest sense haver-se d'extripar la llengua. És com un progrés una mica més lent, que té el mateix resultat. No és tan agressiu com que et quiten la llengua, però bueno. Segueix sent dur, la veritat. Sí, és molt dur. Però bueno, així no és tot de golp. No. Exacte, no és tot d'una i tenim en compte que també com una persona pot afrontar-ho pot canviar molt, molt, molt els resultats d'aquests. I el seu relat transmet la por i la incertesa d'aquesta noia que acompanyaven el seu diagnòstic, però també la força i determinació per trobar les opcions menys invasives al seu cos, ja que li van dir que el més senzill era directament extripar la seva llengua i solucionar així el problema, però ella va decidir no sobrepassar-se amb el seu cos i utilitzar una solució nova. Exacte, no sempre agafar el camí més senzill, no? Sinó fer-ne el que vols fer realment, tot i que sigui més complicat, si està l'opció, fer-ho i afrontar-ho així. Molt bé. Per últim, parlarem del cas del Ryan, que als 43 anys, sense antecedents de tabac ni alcohol, o sigui que no va... Ostres, és un cas diferent. Exacte. Va descobrir que tenia un tumor de llengua. El tractament va ser una cirurgia, radioteràpia i altres procediments entremig, que va canviar completament la seva vida familiar. Va haver de deixar la feina i va començar a dependre completament de la seva família en aquest nivell econòmic. Això és molt trist que tinguis que dependre de les familiars quan no hi ha una altra opció, la veritat. De pena tant per el Ryan com per la família. Exacte. Perquè és molt dur que la seva família estigui allà. Sí, més tenint en compte que la família sap que ha de fer aquest esforç per ell i no només fer l'esforç, sinó fer l'esforç sabent que aquesta persona està passant per una situació complicada. Després de la recuperació, explica com el recuperar la parla i la capacitat d'empassar i la confiança personal li van millorar en comparació abans, ja que aquesta els va començar a valorar més. Vale, així per finalitzar una mica ja aquest capítol, volíem dir que sí que és veritat que el càncer a la llengua no és abundat comparat amb altres càncers aquí a Catalunya, però sí que és una realitat, i és una realitat que està al nostre voltant i que la tenim que parar. Sí, més tenint en compte que, com diem, no és de les malalties més famoses de les que prestem més atenció, però no podem baixar la guàrdia perquè és la que prové d'uns orígens de coses que nosaltres tenim molt normalitzats. Exacte, que et pot passar per fer qualsevol cosa en realitat, que una mica que no tinguis cuidat a tu mateix ja te pot afectar el cos. Exacte, perquè si voleu ajudar a la causa, com diem sempre, és important difondre informació,
compartir el nostre vídeo si li pot servir a algun familiar o amic o semblant. Exacte, i si voleu aportar també, us podeu anar al vostre sanitari de confiança del costat de la teva casa i parlar d'aquest tema i veureu que és molt fàcil informar. I finalitzem aquest capítol, ja s'ha acabat, esperem que us hagi agradat, que hagi ajudat a alguna cosa. Que hagi sigut informatiu. Exacte. I us esperem al pròxim capítol, mites i realitats, que sabem i que no sabem del càncer de la llengua. Donar-li like, subscriure-us i fins a la pròxima. Ciao! Si voleu ajudar a la causa, recordeu col·laborar amb la Marató TV3 i amb l'Associació Esportiva Escolar de Via Serra Llarga. Que el compte ho teniu aquí a baix a la descripció o aquí a baix ho tindreu també. Moltes gràcies!